Problema tipus múltiples. La Clara fa escalada cada 4 dies i piano cada 6. Si el dia 31 de maig va anar a escalar després de tocar el piano, quins dies de juny tornarà a fer les dues activitats al mateix dia? Analitzo el problema. La Clara fa dues activitats. Escalada cada 4 dies. Piano cada 6 dies. Juny té 30 dies. Miro quins dies fa escalada. Penso en els múltiples de 4, dia 0, dia 4, dia 8, dia 12, dia 16, dia 20, dia 24 i dia 28. Miro quins dies fa piano. Penso en els múltiples de 6, dia 0, dia 6, dia 12, dia 18, dia 24 i dia 30. Busco els dies que es repeteixen. Es repeteixen els dies 12 i 24. Escric la resposta. Després del dia 31 de maig, la Clara farà les dues activitats els dies 12 i 24 de juny.